Somos los Miñones de Terrassa, venimos de Cataluña, rifeños. La persona més rica és la persona que més sap i més ha viscut. Llavors, el fet de conèixer altres cultures és al·lucinant i ja només llegint articles abans de venir aquí sobre els amazics ja vaig flipar de lo inculta que era sobre la seva cultura, no? El fet de venir aquí, doncs a mi m'enriqueix molt personalment. Jo crec que els castells en general són molt bons ambaixadors del que és la cultura catalana i el país de Catalunya, no? A nivell de tots els valors que hem anat dient que a través dels castells treballem i en tot que és l'esforç, la cultura, la llengua... És molt difícil d'explicar a una persona que no fa castells què són els castells, perquè és únic, no? És un sentiment, no sé. A part d'enriquir-te tu, estàs donant a conèixer els castells, estan fent que ells s'enriqueixin, que poder algun dia algú digui jo també vull fer castells i creen una colla aquí, poder estàs expandint els castells en el món, no? Llavors, tot això et fa sentir orgullós de ser casteller. Vaig entrar a la colla el 2009 i portava uns mesos anant pel local a jugar al futbolín, a estar allà al bar i tal, i sempre renegava, deia que no posaria una faixa. Fins que va venir la Nandi i em va dir escolta, va, un assaig de canalla, aquesta prova només, va amb faixa i m'ajudes, i des de llavors ja no m'he tret la faixa. El segon 3 de 10 que vam descarregar ja tenia una setmana de vida i la vam deixar a l'atri de l'Ajuntament, jo em vaig enfilar les manilles i ella va sortir a veure el castell, no? I es va quedar allà amb un raconet i després tots, ui, la nena, aviam com la tenim. Hay mucha relación entre España y Marruecos, especialmente en Tenerife y Cataluña.